Foto de família dels representants de les entitats que fan possible l'Escaldàrium, un programa d'actes que s'ha presentat aquest dilluns a les cremades i que la pandèmia fa que aquest any sigui excepcional. Precisament l'aparcament de les cremades serà l'emplaçament de l'acte central, el Concertàrium, el 10 de juliol. Una manera diferent de viure la festa del foc i l'aigua, on la música tindrà molt protagonisme. És que per primer cop s'ajuntaran les dues orquestres, la de l'Escaldàrium de Cambra i la de l'Escaldàrium Gran, amb la qual tindrem molts músics. A l'escenari hi haurà 16 o 17 músics. Això no havia passat mai, de manera que farem una adaptació de les peces, que seran una barreja de les dues versions. Que els elements de foc de la festa que tots coneixem, les bruixes, el pali, els esbirros, els diables, Llucí Diablesa, estaran presents d'una forma o altra, no cremen el públic, per tant el públic pot estar tranquil que les flames no arribaran, però sí que tindran la sensació d'estar a la festa. Tot i que no podrà haver-hi aigua físicament, intentarem representar-la. Llavors potenciarem molt el que és l'escenografia. L'aforament serà de 800 persones i, tot i que és gratuït, caldrà fer reserva prèvia d'entrades. També tindrà un altre format, l'execució de les bruixes, que prendrà un format molt més teatralitzat. On hi ha moltes menys actrius, però s'ha carregat molt més de contingut històric, de contingut feminista i una mica més de reflexió social. No hi ha tanta espectacularitat, però sí que hi ha més profunditat. La setmana abans s'inaugurarà el passatge de les bruixes i es pintarà un mural davant el Museu Termàlia. Amb l'objectiu principal d'omplir la plaça de la Font del Lleó d'elements singulars de la festa. Tenim el passatge de la Godra, tindrem el passatge de les bruixes i tindrem el mural de l'Escaldàrium. El programa es complementa amb més d'una desena d'actes al cap de setmana del 9 i el 10 de juliol, amb sardanes, una ruta cultural, els camins de bruixes, la campanya de donació de sang, l'actuació de la Coral Guisla i les activitats de cultura popular. A més, hi haurà dos concerts al Parc de Can Rius. El Concertàrium es podrà veure a BOTV.